Situacions que vam tenir l'any passat, que no va sortir el primer premi, ho sabem tots, clarament és lleig, no queda bé i és una cosa que no ens pot tornar a passar perquè no tenim cap interès en quedar-nos nosaltres al premi. Nosaltres destinem a nivell teòric el 70% a premis i el 70% és el que volem que surti. Però cada número va tallat, diguem, amb 5 llibrets diferents. 5 llibrets que tenen 100 euros cadascun i 20 bitllets cadascun, 20 sèries. Aleshores, la manera com treballarem, excepte en el cas de participacions o compres senceres del número, allò que enviem a botiga, enviarem el primer llibret de tots els números. És a dir, el primer llibret de tots els números excepte aquells que estan reservats. De manera que fins que no s'hagi enviat tot el primer llibret de tots els números que hem emès, dels 80.000 números, no anirem a enviar i que surti de magatzem el segon. Nosaltres tenim coses millors que l'altre producte, creiem. És una loteria que és catalana, i abans ho he dit, 100% catalana, 100% solidària, amb un preu de 5 euros i que la trobes a tot arreu. O almenys aquest és l'objectiu, que tu la trobes quan te'n vas a comprar el diari pel matí, si fumes quan vas a l'estanc, quan vas a comprar al supermercat, quan poses benzina. I això creiem que aquesta capil·laritat també ens ajuda, perquè la gent se la troba d'una manera més natural. Ara, hem de fer un gran esforç que tothom la conegui, que mica en mica la gent es vagi passant d'una loteria a l'altra. No és una feina fàcil, però és una feina que l'anem fent, que anem millorant i que també cada vegada anem establint més complicitat també amb els nostres venedors. El 70% a premis i el 70% és el que volem que surti. Però cada número va tallat, diguem, amb 5 llibrets diferents. 5 llibrets que tenen 100 euros cadascun i 20 bitllets cadascun, 20 sèries. Aleshores, situacions que vam tenir l'any passat, que no va sortir el primer premi, ho sabem tots, clarament és lleig, no queda bé i és una cosa que no ens pot tornar a passar perquè no tenim cap interès en quedar-nos nosaltres al premi. Nosaltres destinem a nivell teòric el 70%. La manera com treballarem, excepte en el cas de participacions o compres senceres del número, allò que enviem a botiga, enviarem el primer llibret de tots els números. És a dir, el primer llibret de tots els números excepte aquells que estan reservats. De manera que fins que no s'ha catalana 100% solidària, amb un preu de 5 euros i que la trobes a tot arreu. O almenys aquest és l'objectiu, que tu la trobes quan te'n vas a comprar el diari pel matí, si fumes quan vas a l'estanc, quan vas a comprar al supermercat, quan poses benzina. S'hagi enviat tot el primer llibret de tots els números que hem emès, dels 80.000 números, no anirem a enviar i que surti de magatzem el segon. Nosaltres tenim coses millors que l'altre producte, creiem. És una loteria que és catalana, i abans ho he dit, 100%